Endavant, passeu. Molt bé, benvinguts a Casa Miret. Per mi fer país és fer xarxa, és col·laborar amb les empreses properes. Us acompanyo ara ja a l'habitació. Doncs aquesta és la planta de les habitacions, en tenim 4 i tenen noms d'escriptores. Tenim Isabel Allende, Mercè Rodoreda, Virginia Woolf i vosaltres esteu a la Rosa Regàs. Doncs col·laborem en Fem País perquè per nosaltres Fem País és la plataforma 10. És una plataforma catalana, propera, accessible. A Casa Miret, amb un xac de Fem País, trobareu una casa acollidora, trobareu silenci, trobareu pau, trobareu natura. El tracte proper del Joan i meu, el menjar que el fem amb producte tot d'aquí de la zona. El que volem és que casa nostra sigui casa vostra durant unes hores. A mi m'ha agradat molt la casa, l'entorn, hem estat molt tranquils. I després les rutes que ens ha aconsellat la Marta. L'atenció molt bona, l'esmorzar ha sigut superbo, estem molt contents.